Què tal? Nostre pingu pingu. Com es diuen aquests pingus? Pingu pingu. En pingu pingu i l'altre? La pingüina. Mira, atenció, estem amb el grup de 5è A1 que... the best group que s'estan barallant amb les peces de robòtica. Doncs no, heu de treballar amb les mans a dins, a sobre la taula. Belén. Aviam, li preguntarem al Pol i la Júlia, que no els agrada parlar. Què heu fet, Pol? Què és això que teniu a la mà? Un gos. Un gos o una gossa? Un gos. Un gos. Ah, sembla que hi ha discrepàncies. És gos. És gos, bueno. Us ha agradat fer-ho? Sí, ens ha encantat. Uau. Ara feu el mecànic. Sí. Vinga, a tope. Àvia, aquí tenim el bo bitxo i el bitxino petit, tenim aquí que... La pulga. Què és això que teniu aquí? Què és esto? És una perra. És un perro o una perra? No, una perra. Sembla un chihuahua, no? No, és una perra. És una gosseta. Sí. Una gosseta molt maca. Molt bé, us ha agradat fer-ho? Sí. Molt bé. Sí, capità. Voleu fer més? Sí, capità. Sí, doncs vinga, a la feina. Bueno, tenim aquí el senyor Pol i la senyoreta Júlia que han fet aquest invent. Ara enrere, molt bé. Espera que agafarem un primer pla. Perfecte. Un momentet. Aquí tenim el grup 1 treballant aquí. Mira, estic creant la meva pròpia pista per córrer. A veure, gireu. Jo ja he creat aquest. Molt guai. Sí. Aviam, els d'Scratch, escolteu-me, quan hàgiu acabat les feines que jo us digui, teniu una feina més per fer, que és, si aneu a YouTube, trobareu, poseu joc d'Scratch, i trobareu molts de jocs que es poden fer amb Scratch. Vull que aneu seguint el tutorial de YouTube i que feu el joc que vulgueu. No busqueu un de molt complicat. Hi ha curses de cotxes, hi ha d'aquests d'Arkanoid, vale? Jo vull fer el de pingüí. Bueno, aquest és un pingüí inventat per la Madú i per en Sergio. I, com veieu, li hem posat aquí darrere perquè s'aguanti i unes rodes. I ara si li posessin un motor, un altre any, un motor o un altre dia, ja funcionarà sol, vale? Espera. Bueno, tenim aquí la senyoreta Ariani i la senyoreta Irina que han fet un projecte que és un molí de vent que els ha costat molt i molt. No. Molt complicat, però era el primer que fèieu, oi que sí? Sí. Bueno. No, el segon. El segon, bueno, el primer amb mobilitat, diguem-ne. Sí. Ah, sí. Moltes gràcies, per la feina. Adéu. Bueno, ara tenim a la senyoreta Fato i a la senyoreta Belén que també ens han fet un projecte del molí de vent que els ha donat molta feina, Us ha costat molt. Bueno, la propera vegada ja sortirà millor, d'acord? Vinga. Ese morrito de la... A ver, aviam, Alba, Barbado, ensenya'm tu morro. Bueno, estem aquí. Fem una miqueta de robòtica. No hi ha una altra cosa com aquesta. Busca. Aquí. I com es diu? A veure com gira això. No faci girar tota l'estona que es gastarà la pila. Desconnecto i ja està, treu la pila.
cartes. Vinga, posem en funcionament. Igual aquí rellisca. Espera, anem. És mig tonto, saps? Aquí tenim el Roger Rabbit, el conillet caminador. Se diu Sparky, però bueno. Jum, jum. Com es diu? Sparky. Sparky. Sparky Villero. Bueno, aquí tenim el grup d'en Dani, en Traian, que en Traian ara farà un altre, eh? Sí. I que m'han fet un gosset que es diu... Sparky. No, perdó, és un gos. No, és un conill. És un conill. Com es diu? Sparky. Ah, Sparky. Ja l'aneu a ensenyar per classes, vale? Sí. No, si no surt. Ara és quan us gravo. A veure, tenim la senyoreta Aina, la senyoreta Nicole, i aquesta és la seva obra de robòtica, el seu treball, que és un molí que funciona perfectament perquè han fet una petita trampa, però, bueno, és la creativitat. Molt bé. El voleu anar a ensenyar ara per a l'escola? Sí, sí. Podeu anar on vulgueu, d'acord? Bueno, yo voy abriéndolas. ¿Alma las tienes? ¿Qué? ¿Se ha movido ya, Giancarlos? No. Aviam, no hi ha cap que li... No, jo no puc. Qui li pot explicar a en Giancarlos com es mou? Jo! Explica-li, sisplau. Que el senyor Pol... Hola, Irina. Aquí tenim un noi que ens ha vingut refugiat de Síria. Oh, aquesta és la Fatu. Ja li donen voltes les lletres. A veure, tenim aquí a la senyoreta Jabu, a la senyoreta Alba, de 5è A, que han fet aquest molinet, però que no es mou, que no? Sí que es mou. Sou Ango! A veure... N'heu fet vosaltres soles? Sí, clar. Molt bé, ara sí que estic molt content de vosaltres. Ara sí que estic molt content, encantat. Bueno, voleu anar a ensenyar-lo per la classe? Claro. Vinga, on vulgueu, eh? Bueno, i aquí tinc un parell de les meves floretes. Tenim a la senyoreta... Berta i a la senyoreta Angeli, que han fet una magnífica feina, però em sembla... Oh, pensava que no es movia. Ando! Estan muntant un aeroport i aquest és el seu primer projecte. Totes dues poden ser grans enginyeres per la feina que han demostrat. Voleu ensenyar-ho a la classe? Sí! Vinga! Bueno, bon dia. Bon dia, equip directiu. Mireu, us portem la senyoreta Isabel. Ja sé que molestem, però us porta aquesta feina que ha fet. Porta'n, Isabel, que la vegin. Superxulo, però què és això, per favor? Allà, posa-la allà. Vine cap aquí. Molt bé, no? Ho ha fet ella soleta. Tu sola? Isabel, escolta'm, aquests alumnes faran com a mínim enginyeria industrial. Com a mínim. Si volen, sí. I un aire condicionat, no podeu fer això. Sí, podeu fer aire condicionat, que no les vaig. Mira allà, a veure si hi ha un... Un molí, doncs un molí també te serveix. Un poquito de aire. Però va ràpid, eh? És superxulo. Bueno, ensenya la Neus, que ha sortit també al YouTube. Hola, Neus. Hola, que està molt callada. Mira què ha fet aquesta nena. No té l'autorització, eh? No. Ah, fora. Bueno, ja la pixelaré. Bueno, molt bé això, eh? Vinga.